defensor de l'espectador. Tenim una oportunitat. Tenim una oportunitat. La podem aprofitar. Jo crec que l'hem d'aprofitar. Normal que prenc una pastilla abans de vindre. Hem estat treballant per arribar aquí i intentar-ho fer. Per tant, no ens donarem per vençuts. Tothom a dintre del tronc està convençut. Molt bé, estupendo. Aquí també necessitem que aquí baix estigueu convençuts tots, Vale, és difícil, sí, però som els joves i ho podem fer. Si una colla pot fer, és la colla joves. Vale? Va, anem-hi. Quan és 1:15 de 4 de la tarda i els quarts de la colla joves ja estan col·locats, ara mateix es posen drets per tornar a intentar el 3 de 9 net, Benet. Des de luego patirem molt. Aquí fa molt bona pinta, nois, això? És veritat, perquè hem vist cares del pis de terços mirant avall dient sí, aquesta mida és boníssima. Tot just acabem de començar, home. Paciència. Vinga, tira'n amunt. Carai. Vinga, va, finets i per la feina, va! Doncs finets i per la feina, sonen gralles. De nou anem a narrar, anem a viure un gran moment casteller. Estic una mica cagat. Es col·locarà ja el pis de quins, pis de sisens preparat, ara els tiren amunt i tota la canalla damunt la pinya. Els quins que es tiren les mans, s'agafen per les espatlles, tenien una cama amb el genoll a sobre l'espatlla del company, i ara ja s'han posat drets i noten com per darrere de les seves cames, ara el cul, ara la faixa, i passen els sisens. El van treballant, de moment manté la bona mida d'abans, amb un lleuger tremolí, que és normal, es col·loca el pis de sisens i la canalla, doncs, que ja remunta també, veiem els dosos i la cotxadora al pis de quarts. El tronc del 3 de 9 de les joves està situat. Aquestes dues noies i el noi del pis de sisens, diguéssim que són al límit. Ara les seves espatlles ja comencen a notar les manetes de la canalla, el pom de dalt, els dosos que treuen el cap. Ara es comencen a col·locar els dosos, treballant, al pis de quarts, potser un punt més tremoladís que abans. No sé, el que passarà. Dosos col·locats a cotxadora, arribant a sisens, atenció. Atenció que els dosos estan situats. Atenció que la cotxadora és a la seva espatlla. Ho veig molt malament. Atenció que l'enxaneta arriba també. La Maia, que és l'aixecadora que està situada. L'enxaneta que l'ajuda. Vinga, que faràs 3 passes. No m'ho puc creure, no m'ho puc creure. Sí! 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 No em vaig ja, no em vull saber res. Increïble! Increïble el que acaba de fer també la colla joves! Increïble el que hem vist aquesta dia de Santa Úrsula! La gent al terra! La gent totalment estirada al terra! Aprofiten de seguir de totes les ocasions. Increïble! És brutal! Aquest és l'esclat de joia quan la perseverança d'una colla aconsegueix l'èxit. 3 de 9 sense fondre, sí, de color vermell també, cada gat! Mare meva! Brutal, brutal. Mare meva! La colla vella aplaudint en ple, la colla vella aplaudint en ple. Què passa ara? Quin gran moment, plaça Cataventa! Quin gran moment a la plaça del Blat, les dues colles aplaudint-se mútuament. Punts en l'aire, crits d'alegria i de joia. 3, 2, 1, el 3 de 9 sense fondre. Era possible! Home, jo crec que tot això és un bulo, no ho crec encara, com a soci no crec que això sigui veritat. Sembla increïble el que acabem de viure. Semblava un intent a la desesperada, un intent quasi suïcida, i se n'han sortit. Un intent que ha pujat pitjor que el d'abans. No, miri què vol fer-hi, no en saben més. Ha pujat pitjor que el d'abans. Però la canalla ja ha cregut, la canalla ja ha aquesta ha estat la diferència. La canalla ha anat molt per feina. Impressionant. Impressionant. De nou de